En les darreres 24 hores han mort als hospitals de Terrassa dues persones per coronavirus, totes dues a la Mútua i una d'elles residents a la ciutat. Feia dies, gairebé dues setmanes, que en un sol dia no moria més d'una persona. D'altes, se n'han donat tres aquest dimecres, que fan que el nombre de persones que s'han recuperat de la pandèmia sigui a punt d'arribar a les 1.300. De persones infectades cada cop n'hi ha menys. Aquest dimecres es tanca amb 31, 3 menys que dimarts. 14 estan ingressades en planta a l'Hospital de Terrassa, 6 a l'Hospital Sant Llàtzer, també gestionat pel Consorci Sanitari, i 8 a la Mútua de Terrassa. A la unitat de cures intensives de l'hospital hi ha 3 pacients greus de Covid-19, un més que dimarts. A partir de dijous, Mútua ja permet fer visites a les persones ingressades que no ho estiguin per Covid-19.